El sindicat penitenciari d'Andorra ha reclamat per carta a la ministra d'Interior i Justícia, Esther Molné, l'anul·lació immediata de la reducció dels mínims diürns prevista a partir d'aquest dilluns al centre penitenciari de la Comella. El sindicat considera que aquesta mesura s'ha adoptat sense tenir en compte la realitat operativa del centre ni la seguretat del personal que hi treballa. El canvi ha estat justificat pel govern en base a l'indult concedit recentment pels coprínceps, però l'SPA ho rebutja. Asseguren que l'indult ha afectat majoritàriament interns en règims de semillibertat o arrestats nocturns i que només un dels beneficiats es troba en règim d'arrest ferm. Per això, la càrrega de treball no ha disminuït de manera significativa i la reducció d'agents suposa un risc evident per a la seguretat del centre. Un dels punts que més preocupa al sindicat és la vigilància durant les hores de pati, ja que amb la nova proposta faltaran 2 agents a les garites, fet que pot dificultar el control d'interns que habitualment generen situacions de tensió. Davant d'aquesta situació, el sindicat exigeix mantenir un mínim de 9 agents de dia i 6 de nit durant el mes d'agost, amb opció de revisar-ho al setembre segons l'evolució de les activitats i el nombre d'interns. Un dels punts destacats de la carta és la preocupació de la manca d'agents femenins al mòdul de dones. Alerten que no hi ha efectius femenins operatius per a aquest espai i que la càrrega de treball està sent assumida per agents masculins, amb els riscos que això pot comportar. Finalment, el sindicat exposa que les relacions institucionals amb la direcció del centre i el Ministeri, a qui acusa de prendre decisions de manera unilateral i allunyada de les necessitats reals de personal. L'SPA demana que es garanteixi la seguretat dels agents i es respectin les condicions mínimes per al correcte funcionament del centre. Segueix-nos per estar al dia de totes les novetats.